Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comença aquí el programa d'esports Targeta Taronja. Farem un repàs de tota l'activitat esportiva. Ha començat la Copa Catalunya de bàsquet. Han jugat en femení, Joviat, també han jugat Artés i Navàs. Parlarem, òbviament, del bàsquet Manresa, de l'inici de temporada extraordinari en victòria davant de l'Unicaja, però ja també de la lesió del base Ferrari. En farem un ampli resum de tot el que va passar i del partit que jugarà el proper dimecres a Burgos. Tot això en el programa que ara comença, Targeta Taronja. Benvingudes, benvinguts. Arrenquem! Victòria del Baxi Manresa davant de l'Unicaja de Màlaga per 79-69 en el primer partit de la Lliga ACB de bàsquet. Una presentació especial prèvia abans de començar el partit per a que el públic conegués els nous jugadors no va evitar que els manresans sortissin endollats davant de l'Unicaja i de seguida van posar-se davant en el marcador. En el Manresa, des del principi va destacar el base Ferrari, que estava encertadíssim des de la línia de triples, on va anotar 7 d'11 intents, aconseguint una anotació de 25 punts i 30 de valoració. Frankie Ferrari va ser el jugador més destacat dels manresans. Fins i tot Pedro Martínez es va sorprendre de l'actuació del jugador. Però ha jugat amb molta personalitat i ha estat molt encertat i és un nano intel·ligent i és un nano que té molt bona mentalitat. I clar, ha jugat molt bé, se l'ha de felicitar, però evidentment crec que entre tots també li tenim que fer saber que això no és lo normal, diguem, no? Que ha sigut una actuació molt bona, els serveis ens ha ajudat a guanyar, però que no es pensi ell que aquest serà el seu nivell, perquè no passarà, no? També jo crec que ha sorprès una mica el rival, no? El tema de scouting, un jugador que avui jugava el seu primer partit professional de la seva carrera. L'Unicaja de Casimiro es va mostrar com un equip poc conjuntat. De fet, amb molts jugadors al Mundial pràcticament no han pogut fer pretemporada, i això es va notar, i el Baxi Manresa va ser prou llest com per poder aprofitar els seus avantatges. Pedro Martínez, l'entrenador, va voler destacar la gran tasca de l'equip. Això és un tema d'equip i jo he felicitat els jugadors per com hem jugat amb equip. Després que hi hagin jugadors que hagin tingut una actuació molt bona individualment, doncs un dia serà un altre dia serà un altre. Ara el Baxi Manresa no tindrà partit oficial fins al proper dia 2 d'octubre. Serà a Burgos, davant del Sant Pablo de Joan Peñarroya. El Jordi Mestres és el CEO, si no m'equivoco, ho presento bé, és el CEO de Baxi. I bé, aquesta unió que hi ha hagut Baxi amb bàsquet Manresa, que ja, si em permets, ja és com aquell TDK que tothom associava TDK amb Manresa. Jo crec que en molt poc temps ho hem aconseguit. Què tal, Jordi, com estàs? Bona nit a tots. Molt content, perquè començar així aquesta segona temporada en la que estem col·laborant és fantàstic, eh? En fi, jo personalment tampoc m'esperava aquest començament tan important, amb molts jugadors nous a l'equip i molt contents de tornar a estar aquí amb el projecte, que ja saps que personalment hi estem molt implicats i estem molt contents de com ha anat el primer any i esperem estar-hi molts anys més. Sí, perquè s'ha creat un vincle, diguéssim, especial, no? Està passant una mica fins i tot allò del patrocini convencional, no? Sí, és veritat. En moltes ocasions us he explicat i he comentat que evidentment el patrocini té una racionalitat i comença amb el cap, i comença amb un criteri empresarial i amb un criteri racional, però que està tendint cap a una vinculació molt més emocional, amb el cap i també amb el cor. Estem molt contents, ens hem trobat una junta directiva, un president, un staff tècnic i una afició fantàstica amb uns valors que ens sentim molt lligats. Que Baxi li aporta molt al Manresa, em sembla que és una evidència i tota la gent que ens estigui escoltant en aquests moments estic segur que ho té clar. Què li aporta el Manresa a Baxi? Dues coses molt... Una notorietat, òbviament estem aquí
perquè necessitàvem i volíem que la marca tingués més presència a nivell de l'usuari. És una marca molt coneguda en el sector, en els instal·ladors, en els distribuïdors, en els constructors, però volíem tenir més presència a l'usuari final, que ens conegués i que doncs, tingués més afinitat amb nosaltres i vinculació com a marca. Però la segona cosa que ens està portant, i possiblement no estava planificada, és valors. Trobar-nos un equip doncs, humil, però molt lluitador, que s'esforça, que la gent es compromet amb el projecte, ens està portant valors amb els que ens hi sentim molt identificats i, per tant, són valors que ens apropiem d'alguna manera com a marca i estem molt contents de que sigui així. Heu fet un càlcul de quantes calderes més s'han vengut a Manresa o a la comarca del Bages des que en sou patrocinadors? No t'ho puc dir. La competència és informació privilegiada que no ens interessa compartir. Però en tot cas, com sabeu i no hem ocultat mai, aquest és un patrocini que té un abast molt més que l'àmbit de Manresa, amb un abast a Catalunya i arreu d'Espanya, i estem molt contents d'aquest primer any, de la repercussió que ha tingut. Òbviament, doncs, a Manresa doncs amb molt impacte, però també doncs, arreu d'Espanya. Bueno, primera victòria, Déu-n'hi-do, no? Davant de l'Unicaja. Doncs li deia el president que realment venia doncs, neutre, venia amb expectatives, però òbviament Unicaja doncs, crec que és un equip molt potent i sent el primer partit de la temporada doncs bé, tenia un cert amor de quina seria la reacció dels nous jugadors i bé, ha sigut un partit fantàstic, hem disfrutat molt i a sobre hem guanyat, doncs molt bé, hem patit una mica, que també està bé, i molt contents. Jordi Mestres, moltíssimes gràcies per atendre els micròfons de Ràdio Manresa, Canal Taronja, i que per molts anys. Voldria dir, a més, que vosaltres, els periodistes i la gent que seguiu l'equip, ara que ho he viscut, des de dins feu una feina encomiable i que seguiu així, i que us ho agraïm des de la nostra petita aportació. S'agraeix, que sigui per molts anys. Gràcies, Jordi Mestres. Arribem a zona de vestidors, tothom està entrevistant avui, òbviament, a Ferrari, però bé, a mi m'agradaria agafar Eulis Báez mentre entrevistan a Ferrari. Eulis, ¿cómo estás? Primera victoria en Manresa, qué bien, ¿no? Contento, con una sonrisa, y más después de ver cómo los muchachos estaban jugando en equipo y bueno, y Frankie estuvo súper acertado, al igual que Willy, y bueno, eso nos llevó hacia adelante. Que poco has dudado en ir a la gradería a agradecerlo, ¿eh? ¿Cómo no voy a agradecerlo? Si encima tienen la bandera dominicana abierta ahí de todo el site, tengo que ir por obligación, es un mandato. ¿Te lo has pasado bien? Muy bien, mírame la sonrisa como la tengo, no me he parado todavía, pero bueno, ya toca bajar un poquito la euforia, irme para casa, comer algo y ya mañana empezar en seguir entrenando. Vinga, muchas gracias, felicidades. El protagonista avui, sense cap mena de dubte, és Frankie Ferrari, que s'haurà per atendre'ns. Bé, m'imagino que satisfet, no? Frankie, what a really tough game, but you were excellent. Thank you. Yeah, we knew they were going to come out in the second half and play hard, and we withstand their run, and we put together a good win. What a tough game at the end. We knew they were going to come out strong in the second half. Coach talked about it, and I'm glad we were able to secure the win. El que comentava la Clàudia, ens comenta que ha sigut un partit molt dur i que sabien que a la segona part sortirien molt forts al Màlaga. Ha sortit a crits de MVP. There were fans saying MVP towards you. I'm not too worried about it as long as we win. No està preocupat per això, sempre i quan guanyem. Thank you. Thank you guys. Ell seriós, ell tranquil. Anem a parlar amb un altre jugador, amb Juanpi Baulet, que hoy se ha estrenado en el Congost. Bueno, ¿cómo te has sentido? Al principio, te voy a decir mi sensación. Te hemos visto como un poco nervioso, pero te has ido metiendo en el partido y con muchas ganas, ¿no? Sí, estaba un poco ansioso, sí, con mucha energía. Pero bien, me sentí bien, muy cómodo. Era el primer partido para mí en esta liga, así que muy contento. Bueno, ¿qué te ha parecido el Congost? No, muy terrible la gente cómo alienta, cómo nos apoya, así que nada, espero que sigamos así hasta el fin de temporada. Primera victoria, es muy importante ante Unicaja, ¿no? Sí, sabemos que Unicaja es uno de los equipos más fuertes, así que muy contentos estamos por el trabajo. Felicidades per la victòria, Juan. Gràcies. Doncs bé, s'acabarà aquí la zona
A vestidors escoltarem a Pere Tomàs, que està tenint a RAC1 ara. Sí, perquè m'ha explicat que el seu pare i el seu avi són italians, amb aquest nom no es pot ser de Huelva, però en tot cas sí que com molt obert, no? Hi ha americans que són molt tancats. No sé, he parlat ara 2 minuts amb ell i m'ha semblat això, un tio molt obert de mires. I tant, el que t'he dit, el primer dia el tio és superobert i amb ganes d'aprendre, que és el més important, i bona gent, i ens fa treballar tots a la pista, i és un tio que ojalà segueixi aquest nivell, i jo crec que pot ser un tio molt important ja ara, però en els pròxims anys a Europa. I l'última, ja acabem ja, acabes el partit amb bones sensacions? Sí, i tant, després d'una victòria sempre acabo amb bones sensacions, o sigui que molt bé, molt content, i el que dic, a seguir. Hi ha una dita que diu que l'alegria a casa del pobre dura poc. Potser serà això. Frankie Ferrari, el base del Manresa, que va enamorar tot el Congost amb el seu extraordinari debut amb la samarreta blanca i vermella, ha passat per quiròfan. Una fractura a les escafoides de la mà esquerra. El club no ha donat data de possible tornada del jugador a la pista, però tot indica que podria estar algunes setmanes de baixa. D'altra banda, el pivot David Krabish va notar molèsties a l'abductor durant el partit de la primera jornada amb l'Unicaja de Màlaga, que el Baxi Manresa va guanyar per 79-69. L'equip mèdic del Baxi Manresa estarà pendent de la seva evolució per determinar quant temps li caldrà per recuperar-se. El Baxi Manresa jugarà el partit de la segona jornada de la Lliga ACB a la pista del San Pablo Burgos de Joan Penyarroya. Serà el proper dimecres. El Burgos juga una eliminatòria prèvia per classificar-se a la fase regular de la Champions League i disputarà la competició durant el cap de setmana. De caràcter del CB Artesa en el primer partit de Copa Catalunya, la màxima divisió catalana de bàsquet. Ha sigut contra un dels rivals més forts de la categoria, l'Alpicat, que l'any passat va fer una gran temporada, sent un dels finalistes d'aquesta competició. L'Artés aquest any ha canviat de grup. És el grup 2 per motius purament i estrictament geogràfics, com també ho farà el Navàs, l'altre equip vegenc. Un grup, per tant, amb només el Cerdanyola com a equip repetidor de la temporada passada per l'Artés. Hi ha una desconeixença, no? Perquè no sabem ben bé el que ens trobarem. L'any passat la temporada passada estàvem amb el grup i evidentment, ja al final de la temporada coneixíem molt els equips, els jugadors i la seva forma de jugar, i aquest any ens trobarem d'entrada una mica perduts en aquest sentit. No? Una victòria molt lluitada dels homes de Jordi Estany, que fins als últims minuts no han pogut decidir el seu partit i sumar aquesta primera victòria de la temporada per un Artés amb l'objectiu de fer-ho el millor possible. Per tant, millorant sensacions de la temporada passada, on van ser a punt de ser a la fase d'ascens. Això ens agradaria, no? Intentar arribar a la fase final, però no com un tema d'una obsessió o hi hem d'arribar, perquè al final hi ha molts factors que tu pots dominar però molts que no pots dominar, i nosaltres el que intentarem serà fer els millors entrenaments possibles, els millors partits possibles, i si això ens dona bons resultats, doncs estarem a dalt. Comença amb bon peu la temporada pels homes de Jordi Estany, que s'emporten aquesta primera victòria, fent del pavelló municipal d'Artés tot un fortí. De temporada rodó pel Club Bàsquet Navàs, debutant a Copa Catalunya i que ha derrotat aquest cap de setmana dissabte al seu pavelló, el pavelló blau de Navàs, per 69-35 al bàsquet castellà, un dels equips ja fixes en aquesta categoria, un dels habituals en aquesta categoria de Copa Catalunya. Els d'Isidre Suau han començat dominant el partit des d'un bon inici per aconseguir aquesta victòria espectacular, sobretot gràcies a la defensa. Hem fet una primera part extraordinària, tant defensivament com ofensivament. Jo diria que a partir de la bona defensa que hem fet, doncs, ens ha sortit uns atacs molt dinàmics i hem estat molt encertats, però defensant d'aquesta manera posarem moltes dificultats a tothom, que és el que volem. No ens esperàvem aquest resultat de cap manera, el que passa que, torno a dir, treballem molt per aconseguir aquests objectius i avui doncs, ens ha
ens ha respost. A més, aquest retorn a Copa Catalunya del bàsquet Navàs s'ha fet en un pavelló ple a vessar, amb una afició entregadíssima en tot moment, que empesa els homes d'Isidre Suau per emportar-se aquesta victòria. I aquí a Navàs tenim una afició extraordinària, a més avui és el primer dia que juguem en parquet, partit oficial, i estem supercontents i intentarem donar alegries al Club Bàsquet Navàs, a l'afició i al poble. I amb un gran joc col·lectiu, els navassencs s'emporten aquesta primera victòria de la temporada en aquest grup 2 de Copa Catalunya. ...83-49, amb aquest espectacular resultat es va estrenar el bàsquet Joviat a Copa Catalunya de bàsquet, una categoria a la que acaba d'ascendir. Van guanyar el Valls per aquest resultat de 83-49 i aquesta és una bona manera de començar sense cap mena de dubte. Van sorprendre el Valls. El Valls és cert que li faltava una incorporació, una base canadenca, però la realitat és que les jugadores de Gerard Barber van estar molt bé en tot moment i van estar sobretot molt concentrades i es van mostrar com un equip amb molta qualitat i molta conjunció. Si nosaltres el que teníem clar era el nostre objectiu d'avui era ensenyar el que som, no? Ser nosaltres, ensenyem el nostre ritme, que juguem, amb ritme alt, amb un equip jove i descarat, no? Jo crec que això és el que ens ha portat avui, doncs, guanyar d'aquesta manera contra un rival que segurament serà un rival que ens estarà a la lluita com nosaltres a la permanència i a més la veràcia que hem aconseguit també per nosaltres és important de cara al final de temporada, per tant sabem que toca treballar i ara per una altra setmana que ve. Començar d'aquesta manera és la millor opció, òbviament han sorprès per aquest resultat tan avoltat, 83-49, i no només pel resultat, sinó perquè realment s'ha vist un equip molt conjuntat. No, nosaltres, quan parlem amb l'equip a principi de temporada, plantegem l'objectiu que és setmana a setmana i fem el que fem la setmana anterior, el focus serà la setmana propera. Per tant, nosaltres hem guanyat, hem estat molt contentes, avui ho celebrem i demà ja pensam al Premià, que és el següent partit. Vull dir, està clar que sortim molt reforçades i el que sí que és veritat que això ens ha donat molta més força per competir la setmana següent contra el Premià. I aquesta ha de ser la clau per tal que el bàsquet Manresa Joviat aconsegueixi la permanència aquesta temporada en la Copa Catalunya de bàsquet sènior femenina. El Centre d'Esports Manresa va aconseguir una importantíssima victòria davant el Castelldefels en un partit disputat al Congost, on els manresans aquest cop sí van estar encertats de cara al gol. Ja a la primera meitat, un penal transformat per Walter Fernández permetia que els locals s'avancessin en el marcador. Però tot estava per dir, perquè el Castelldefels és un dels equips grans de la categoria i, per tant, sempre podia portar perill a la porteria manresana. Però en la segona part, un gol de Rodríguez va permetre que el Centre d'Esports Manresa aconseguís el gol de la victòria definitiva per 2-0. L'equip ha estat bé, amb molt sacrifici, molta personalitat i una altra setmana més deixem en molt poques ocasions al rival perquè ens facin mal. El proper cap de setmana el Centre d'Esports Manresa no jugarà perquè s'hauria d'haver enfrontat al desaparegut Reus Deportiu i el partit, per tant, queda suspès. El Manresa Futbol Sala s'ha tret un pes de sobre. La victòria agònica per 3-2 davant del Pallejà en la tercera jornada de la segona divisió B de Futbol Sala va acabar sent un bàlsam per a jugadors i afició. Les derrotes en les primeres jornades van bloquejar mentalment els jugadors i fins i tot a l'afició manresana complir el pujolet. Així ho reconeixia el propi entrenador del Manresa Futbol Sala, Manuel Moya. Bueno, aquesta és la definició del nostre estat després del patiment que hem hagut de tenir durant aquestes 2 setmanes. Perquè quan els resultats són positius tothom està content i quan no arriben aquests resultats la gent és normal que tingui dubtes. En els primers minuts de partit del Manresa i el Pallejà ja es veia que hi havia ansietat per part manresana, massa necessitat d'haver de marcar un gol i tot això sumava en contra.
De tota manera, el Manresa Futbol Sala s'avançava en el marcador i marxava al descans amb un 2-0. Però als 4 minuts de la segona part, un gol de penal del Pallejà tornava a posar l'ai al cor al Pujolet. Tot i que el Manresa Futbol Sala va aprofitar els minuts de porter jugador del Pallejà per obrir més diferències, els manresans no respiraven tranquils. Un gol del Pallejà a falta de 30 segons va tornar a evidenciar que el problema del Manresa Futbol Sala ha estat l'angoixa. La botzina final va servir per a que l'equip s'alleugés i respirés amb la victòria per 3-2. Una victòria balsàmica que ensenya que el camí enguany a la segona divisió B serà dur i difícil. Perquè aquest resultat mostrarà el que serà pràcticament tot el campionat. Té un mal dia, el porter no para tot el que ha parat, per exemple, el porter d'avui, i guanyem de 5-6 gols, no és la realitat és que els partits els hem de currar. El proper cap de setmana, els manresans visitaran la pista del Club Natació Sabadell, probablement amb la baixa de 6, el jugador manresà que podria marxar a jugar un partit amistós a la Xina amb la selecció marroquina. La gimnasta de l'Egiba, Marina Chavarria, s'ha proclamat campiona d'Espanya de trampolí en el campionat que s'ha celebrat a Valladolid gràcies a l'exercici que estem veient. Per la seva banda, Robert Vilarassau va caure en la final i no va poder estar a podi. Els dos gimnastes han estat seleccionats per participar a la Copa del Món d'aquest esport que es farà el proper cap de setmana també a Valladolid. No podia començar millor la màxima categoria catalana de rugbi per al Manresa, que es va imposar per 23-22 al Químics en un partit que va mantenir l'emoció fins a l'últim minut. El camp del Congost oferia una molt bona imatge, amb una graderia molt ambientada. Potser ho van notar els jugadors del rugbi Manresa, que van fer una molt bona primera part i que van guanyar per 7-5. De tota manera, la tònica dominant durant tot l'encontre va ser el de la igualtat, tot i que el Químics aconseguia avantatge en el segon període. El Manresa va haver de capgirar el marcador i ho va fer a falta de 5 minuts per posar un 23-22 que s'hagués pogut quedar curt si el Químics hagués anotat l'assaig just quan quedava un minut per acabar. Al final, victòria manresana. La setmana vinent, diumenge al migdia, el Manresa Rugbi femení jugarà el seu primer partit de la temporada al Congost. I acabem el nostre programa recordant que dimecres hi ha bàsquet. El Baxi Manresa es desplaça fins a la pista del San Pablo Burgos per jugar la segona jornada davant de l'equip de Joan Penyarroya. Serà un partit emocionant que podreu seguir per Ràdio Manresa al 95.8 de la freqüència modulada o bé a través de radiomanresa.cat. La setmana vinent us explicarem aquest partit i tot el que envolta el món de l'esport de casa nostra. Tornarem, doncs, dilluns vinent al Targeta Taronja. Adéu-siau, petons, abraçades i a les penes, punyalades!